What up? Què passa? Tu, molt heavy perquè he hagut d'agafar i separar-me després de la feina, separar-me, anar al camp i dir, si no em comprometo amb el físic al 100%, no noto que estic exprimint el meu 100% del potencial i vull arribar al meu 100% de potencial. Ara mateix estic formant-me amb Claude abans de continuar el treball de cambrer. I tinc bones notícies a dir-te, perquè un cop tingui la formació feta de Claude, uah, el que estava pensant és de ficar un puto congelador a casa, no sé de quina manera fer-m'ho, però per no fallar, tindre a l'arròs, al pollastre, els micronutrients, els minerals, les vitamines del dia que necessito per anar al check complet en nutrició, per tindre tot en línia. I llavors centrar el cap amb la... Com es diu aquella vaina, tio? La sobrecarga progresiva. La sobrecarga progresiva, bro. Puta, joder, puta. Necessito aquest compromís amb mi mateix, tio, perquè si no me'n vaig de valors. O sigui, el cap se me'n va, tio, no em puc... En plan, no sé, m'ho dispara el cap, tio, és un agobio, tio, és un agobio. Perquè no em sento a gust quan fallo, quan em noto més grassa del compte a l'abdomen, quan sé que el puc tindre més llimat, a més baix percent de grassa, és un agòbio perquè jo em vull aprendre a comunicar bé, a editar, a saber portar les xarxes socials tant meves com de marques personals o negocis, o crear equip, aprendre habilitats, ajudar el meu germà amb problemes que tingui al seu negoci. Eh, tinc moltes coses que vull millorar, però principalment aquest tema. També vull llançar e-books i aprendre anglès, o sigui, però al cap em dispara això, que no estic bé si no entreno. Avui és dissabte, són les 19:18, són les 7:18, estic enfocat amb la formació de Clot i amb l'anglès, ok? He decidit buscar la manera. He decidit buscar la puta manera i com que tinc 20 llibres de la formació d'inglès paso a paso con Vaughan, inglès paso a paso con Vaughan, ¿vale? I llavors ara he decidit de no fer-ho amb ordre, sinó amb compte enrere. Em vaig ficar visibles 5 llibres. El capítol 1, el llibre 1, el llibre 2, el llibre 3, el llibre 4 i el llibre 5. Començar pel llibre 5, hi ha 9 capítols, vaig començar pel capítol 9 i el vaig imprimir. Ara tinc el capítol 8 i l'he imprès. El vaig imprimir ahir i avui he de mirar bàsicament el... aquí tinc banda i banda, el text en anglès i em vaig fotre una beguda energètica. No sé, tio, no sé, loco. Eh, També em va encantar l'aixecar-me d'hora i anar a Andorra, que tinc el vídeo a la càmera, però jo he notat que em connecto molt més amb la webcam i aquell vídeo que vaig gravar a Andorra, de moment no sé si penjar-lo. Vaig dir que sí, de moment no sé si penjar-lo, perquè em noto molt enfocat, que em va molt guai el treure la webcam, fer un vídeo i per tindre la webcam i de més, en plan, per tindre la càmera activa i de més, vull tindre l'ebook ja, a suelto, o sigui, disparar l'ebook, saps? I per disparar l'ebook vull tindre abans la formació de Clot. Llavors serà Clot, eh, ebook i li he de fotre canya a aixecar-me d'hora, ficar-me a transmetre missatges de creixement personal, però també Claude que m'ajudi amb el tema de l'entreno, amb el tema de com generar putos ingressos
per ficar-me un congelador, bro, un congelador, tu, el puto arròs, el puto pollastre, vitamines, minerals i, si cal, no sé, millora el contingut amb rutines o el que sigui, però necessito entrenar, necessito treure el meu puto potencial i que el físic que el físic ho demostri, que el físic ho lo respalde, que ho afirmi, que hi ha algo intern que s'ha externalitzat.